Hola. Després dels mesos d'inactivitat, la peça del mes dels Museus de Sitges es reprèn aquest divendres proper, dia 26, a les 6 de la tarda a l'edifici Miramar, on presentarem una interessant pintura del pintor Lluís Masriera. Jo soc Jordi Carreras i seré l'encarregat de mostrar-vos-la i d'explicar les coses interessants que hem trobat a partir d'informacions diferents d'aquesta obra que es manté a la reserva del museu. Per tant, pensem que és una interessant oportunitat de que podeu veure els detalls i la informació que pot aportar-se sobre una pintura de les col·leccions de Maricel que prové originàriament del patrimoni del doctor Pedro Rosales. Moltes gràcies i esperem veure-us el divendres proper a les 6 de la tarda. Gràcies.